Comentem els resultats de les eleccions andaluses, va. Ja ho faig jo, companys. No, Quim, tu potser hauries de descansar, eh? Dorm una estona, va. A veure, no puc, companys. Se m'ha ajuntat el postpartit d'ahir amb la prèvia del Celta-Barça. Anem a Andalusia, anem a la TD Olé. La TD Olé. Olé. El PSOE, atenció, atenció, companys. El PSOE governa des del 82. Recordem que Griñán ha substituït Chávez, però no només ha sortit i ha vist la targeta groga per entrar amb el Zere per davant. Susana Díaz substitueix Griñán. Sembla que el públic no l'afecta i l'anima igual. La xifra d'imputats arriba als 227. És una xifra molt alta, oi, companys? Sí, atenció, sí. Companys. Atenció, sí, atenció, sí, perquè Susana Díaz convoca eleccions. Sorprèn perquè se senti força amb un índex d'atur tan alt, com tan elevat com el 34%. Però la gent la segueix votant, i més, i encara més. Mireu com voten, això és una festa. Podemos entra en força com a extrema esquerra. Ciudadanos fa de lliure, ningú sap si juga per l'esquerra o per la dreta. I això fa d'anar de corcoll a tota la defensa del PP. Parlant del PP, quina patacada s'ha endut Juan José. Atenció, Emilio José. Companys, algú pot confirmar com es diu el candidat del PP? Juan José Moreno Bonilla, aquí. En línia, Mònica Terribas. Gràcies, Mònica. La patacada ha estat tan forta que Moreno Bonilla s'ha despertat parlant italià i pensant que és a Ferrari. El PSOE segueix primer amb 47 escons, ampliant el seu avantatge sobre el PP, que es queda amb 33. Podemos entra a la zona Champions amb 15. Ciudadanos ocupa la plaça UEFA amb 9 i com a cue en solitari, Izquierda Unida, que ocupa plaça de descens. UPyD no ha aguantat el ritme i ja juga la Liga Adelante. Gràcies, Quim. Gràcies. Bon dia a tothom. Alcalde, com està? Heu parlat de la Diagonal avui? Sí, a pocs minuts de les 7 del matí m'estan parlant, sí. Trobo que se'n parla poc. Alcalde Trias, portem dies parlant de la Diagonal. Hi havia corrua de gent a la Diagonal de Barcelona aquest migdia darrere la Bandarra Street Orchestra, una de les tres bandes que han omplert de ritme el primer dels diumenges del Vianant. Música, cultura, esport i ludoteques gratis al carrer des de la plaça Francesc Macià fins a les Glòries i al Passeig de Gràcia. És que ens ha quedat molt bé, eh? I si ens ha quedat bé, que em sap greu que la gent hi passi. Ahir vam tallar el trànsit perquè la gent hi pogués passejar, és veritat? Sí, i ara tallaré el trànsit per als vianants, també. Okay. Home, què vol dir? Home, que la gent passa per altres carrers, trepitgen de tot, oi? Escopinades, caques d'ocell, i ara m'embrutaran la Diagonal. Però no pot evitar que la gent hi passi. Ah, no, doncs vinga, que ho embrutin tot, que tot sigui una merdeisseria, no? Va, saps què estic pensant? Què està pensant? Farem que la gent es descalci per trepitjar la Diagonal. Home, alcalde! Sí. Fotarem un sabater enorme aquí a Francesc Macià i un altre allà al Llapis, i la gent hi podrà deixar les sabates i li fotrem unes mopes als peus i d'aquesta manera no embrotaran. Ara, després de l'entreparaula electoral, ens visita...